Una i 13 minuts, anem tard i volem parlar de moltíssimes coses amb la nostra enòloga Mireia Pujol Busquets d'Alta Alella. Bon dia, Mireia. Bon dia. Deia que volem parlar de moltes coses perquè ens has portat els vins típics per prendre a la castanyada, els panellets, castanyes i moniatos, però primer vull preguntar com ha anat la verema. Molt bé. Doncs ha sigut una verema molt llarga. Vam començar el 10 d'agost i vam acabar el 10 d'octubre. I ha sigut una verema amb poques hores de sol. Bueno, tothom ho ha vist, no? Que ha sigut un estiu bastant gris, amb molta pluja, i el període vegetatiu, que és quan veiem ja fulles verdes a la vinya, aproximadament cap al març, doncs ha sigut un període amb poc sol, no? Això què fa? Pues que la maduració sigui més lenta. Aleshores, les pluges també han fet que nosaltres haguem de treballar molt a la vinya, hem hagut de triar molt el raïm, passar parcel·les fins a 5 vegades i fer una selecció molt curosa del raïm a l'entrada del celler, perquè el més important per fer un bon vi és entrar un raïm amb unes condicions òptimes a nivell sanitari. Clar. I ara sí, et sembla que parlem dels vins que ens has portat per celebrar una castanyada a Porto de lo Alto? Sí. A veure, quin és aquest blanc que ens has portat? Aquest és el blanc de neu, que és un vi com fet com un vi de gel, i és un vi principalment fet amb pansa blanca, amb la varietat Xarel·lo, que també es coneix al Penedès, però aquí a l'Ella li diem pansa blanca. Bueno, és un vi que pot anar molt bé amb panellets, pot anar molt bé amb pasta de full, amb pastissos de llimona, amb músic, no? Amb aquest tipus de postres. Amb fruits secs, oi? Sí. I, bueno, compartim copes, si vols. Sí, fes. Bueno, em deia la Mireia, t'he portat perquè puguis escopir. Dic, no, jo no escopiré. Bueno, és un vi que ens dona molts aromes de cítrics, d'almívers. Bueno, si el vols olorar. A veure. Què et sembla? És fresc. És molt fresc, sí. És molt fresc. Té molt bona acidesa i el cítric ens fa que tingui aquests aromes frescos. En boca també, si el vols tastar tu. Al final, em dona un punt a moscatell? Pot ser, sí. Pot ser? Vaig a tastar-lo, eh? Vins dolços. Ja veuràs que està una mica fresquet. A mi també m'agrada que els vins dolços els prenguem una mica fresquets. Quina llàstima que no ho pugueu tastar vosaltres des de casa. I aquest, escolta'm, però tinc una curiositat també, perquè els vins dolços acostumem sempre a pensar que van bé això, amb pastes, amb panellets, no? Amb dolços. I no sempre, perquè amb formatges, d'aquells fortets, amb foies, també casen molt bé. Sí, aquest amb foie també queda molt bé. I ara, si vols, amb formatges, podem provar el dolç Mataró. Aquest és boníssim. Aquest ja l'he tastat. Sí? Bueno, el tornem a tastar, vinga. Sí, perquè el teu pare me'l va fer tastar un dia i em va agradar molt. Sí, doncs imagina't-la amb un formatge blau. Pots fer l'exercici, vas a comprar formatge blau. I a mi també m'agrada molt amb xocolata amb sal. Xocolata negra, amb la sal grossa, que és aquest contrast de dolç i salat. Bueno, xocolata negra, com més negra és, un pèl amargant també té, que aquests vins dolços els hi pot anar molt bé per aquest contrast, no? Si t'hi fixes en el postgust, que es diu, el que et queda quan te'l tragues o quan l'escups, tens aquest punt que et recorda molt a la xocolata, també. És que aquest m'encanta a mi, Mireia. Sí? Sí, aquest vi m'agrada molt. Quin més tenim? Aquí el que notaria més... clar, és més dens, no? Potser. És més dens, però no és més dolç, eh? És més dolç aquest. Però sí que, clar, aquí ja potser hi ha hagut més maceració, no? Aquí hem estat 6 mesos macerant, hi ha molta extracció, no? De color, d'aromes, de gustos, i llavors potser té més volum a la boca, no? És el que tu notes. Exacte. Sí. Molt bé. L'altre que ens has portat. Sí, aquest és el Puput, que també és Mataró, però aquest és elaborat sense sulfits. Sí. Tots són ecològics, però aquest a més no té sulfits. I aquest té un punt més rústic. Rústic, a què et refereixes? Doncs pues més de terra. Val. Més terrós. Sí, més terrós, de palla. I això ara ens explicarà amb què ho notarem. Quan ens el posem a la boca, aquesta terrositat que dius. I més especiat, també, si t'hi fixes. Pebre, potser? Pebres, pebre blanc, pebre negre, sobretot amb nota, amb boca i quan el tragues.
és similar és al dolç sí. Mataró, però el que tu dius, al final et deixa aquest punt com més picant, exacte. No? Aquí també podríem jugar una mica amb postres de pastissos de fruits vermells i coses així. I amb panellets, a mi m'agrada molt el blanc. Expliquem el concurs, perquè no em vull quedar sense temps, sí. Perquè encara ens en queda un per explicar. Un concurs que poden participar trucant des d'ara i fins a les 7 de la tarda. A quin telèfon, Mireia? El 93-464-4949, que és a la botiga. Sí, Cristina, Cristina Guillén, al carrer Canonja Baranera, número 95. I allà m'heu d'anar a l'aparador, sí. I busco un dels vins que estiguin a l'aparador, truqueu i dieu un dels vins. I us entrareu... Un dels vins que hi ha a l'aparador. Exacte, sí. Entrareu dintre un concurs per guanyar una caixa de Cristina Guillén Xarel·lo. Vi blanc? Vi blanc, sí. Que és amb què casaria aquest? Ui, això és un vi sec, no és, però és un vi per poder tenir cada dia a casa. A més, és un vi que va molt bé perquè té tap de rosca i pots tenir-lo a la nevera, et pots fer una copeta mentre estàs cuinant, pot maridar bé amb pasta, amb carns blanques, amb amanides, o senzillament per prendre una copa de vi. Un multiusos, eh? Sí. Que sempre va bé tenir-lo a casa. Sí. L'últim que ens has portat per aquesta castanyada és el Syrah? Aquest és el Syrah. Aquest, per exemple, amb castanyes també quedaria molt bé. Sí? Aquest ja és un any, és 2006, o sigui, aquests són vins més actuals. És un vi més rústic, amb més criança, i per la gent que li agrada molt els vins dolços, gent amant de vins dolços, jo crec que és un vi que han de tastar perquè és un vi que ja té més història, no? Sí. I, bueno, no ho sé, potser anar jugant una mica, comprar un dia un altre, o nosaltres fem molts tastos a la botiga. Els divendres i els dissabtes fem molts tastos i és una bona oportunitat, si passes per allà, per anar tastant. Recapitulem una miqueta, ja, per tancar aquesta secció. El blanc, que ens aniria bé per, a banda de la castanyada, per exemple, per foie, sí. Per pastissos de llimona, pasta de full, coca de llavaneres, aquestes tan bones. Per aquesta acidesa, no? Per aquests cítrics, exacte, que dèiem. Sí. Val. El puput. El puput, jo, per fer coses diferents, sí. Per exemple, un pastís de fruits vermells. Val. Sí, o també un pastís de figues o alguna cosa així. El dolç Mataró. El dolç Mataró a mi m'agrada molt amb xocolata negra amb sal i amb formatge blau. Molt bé. I l'últim, el l'últim, per exemple, se m'ocorreix ara amb unes trufes, sí. Ben contundents, o un tiramisú, per exemple, que també quedaria molt bé. Amb la xocolata i el formatge, exacte. No? El panna cotta és, o ricotta, perdó. Sí, no, jo dic el tiramisú, però bueno. Sí, sí, però com que porta sí, aquell sí, formatge. Sí. Escolta, potser hem de trencar els tòpics també, no? De sí. Vins dolços, el que dèiem abans, vins dolços només per reposteria... Clar, no. Per aperitiu també estan molt bé, els vins dolços. Això fa molt Andalusia, no? Sí. Els xerris, sí. Els vins de xerès, sí. Es fan servir per aperitiu. Sí. I aquests també es poden prendre d'aperitiu. O com a postre sol, no? A vegades no tens ganes per prendre un postre, però una copeta et pot servir de postre, també. I tant. Mireia Pujol-Busquets, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat. A veure si tenim un altre dia aquí, al Pensió. Bé. Dones, volem dones al Pensió. I que truquin completa. Pel concurs. I que truquin, exacte, que us podeu endur aquesta caixa d'ampolles de vi blanc, era, de Cristina Guillén. Gràcies. Moltes gràcies. Fins una altra. Nosaltres avui marxem amb música, perquè avui ens hem assabentat que la cançó Always on My Mind, la versió d'aquesta cançó que va fer Pet Shop Boys, ha estat triada com la millor versió de la història pels oients de la BBC. O sigui que avui marxem amb Pet Shop Boys. Fins demà, 2:15, aquí, al Pensió Completa. Bon dia. Satisfied.